L'Atlètic Balear es posa fi a la pretemporada amb una victòria clara per 3-0 contra el Binissalem. Els de Mànix Mandiola s'enfrontaren a l'equip de tercera divisió que descansava a la primera jornada de Lliga a causa de l'ascens de la Unió Esportiva Eivissa. El pitxitxi d'aquesta pretemporada, De La Espada, va obrir el marcador al quart d'hora. Ho va fer a la sortida d'un córner, després d'una pentinada al primer pal. Creo que hoy ha sido el mejor día en cuanto a intensidad y las cosas que queríamos proponer, según nos ha dicho el míster antes de empezar el partido, nos han salido muy bien. Una de les noves incorporacions, Rubén González, va ser qui va ampliar distàncies al marcador amb un altre gol a pilota aturada. Però Mànix encara no dona per tancat el capítol d'arribades. Yo creo que alguno va a llegar ya y yo me imagino que algún otro, antes de que acabe el plazo, llegará también. I el capità Francesc Fullana va ser l'encarregat de tancar el marcador a la segona part. Ho va fer amb un autèntic golaç des de fora de l'àrea. Segur que firmaria repetidor dissabte que ve a l'estrena a la Lliga contra el Castelló. Tiene un gran estadio, una gran afición, es un equipo histórico, entonces lo mismo que ellos están ilusionados, para nosotros también es un buen escaparate, ¿no? Y ya he dicho una vez, pero no vamos a ir desparen allí. Per a la nova temporada, els blanquiblaus sembla que han après la lliçó de la campanya passada i es mantenen amb els peus a terra. Tenemos que ir con la mentalidad de por lo menos yo personalmente, de partido a partido y sacando los resultados y bueno, cuando queden 10 jornadas para el final, veremos a qué podemos aspirar.